Moment de parlar d'actualitat internacional amb el Xavier Campos. Bon dia. Bon dia, bon dia. Va d'unir que sap molt de dret internacional, diríem, després de la seva experiència a l'ONU. I justament avui comencem parlant de dret perquè ahir coneixíem que Artur Mas decidí presentar un recurs al Tribunal Suprem per la vulneració de la Constitució i de 13 preceptes legals en relació a la sentència que l'inhabilita i també, ja ho va anunciar en el seu moment, que en el seu cas vol arribar fins i tot al Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg. Avui volem explicar una mica com funcionen aquests tribunals, perquè el que opina el Xavier Campos és que és un error, o almenys no seria molt útil anar al Tribunal d'Estrasburg. Efectivament. Per què? Doncs perquè el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg interpreta la Convenció de Protecció i Defensa de Drets Humans Europea. Aquesta convenció es va aprovar l'any 60, o 50 i 50, però va ser una continuació de la Declaració Universal de Drets Humans que no tenia caràcter vinculant que va aprovar les Nacions Unides. Llavors, el problema és que aquesta Convenció de Drets Humans és molt respectuosa i molt curosa amb garanties procedimentals. Per exemple, l'expresident Mas podria reclamar, quan arribi a Estrasburg d'aquí un any, 2 anys o el que sigui, que no han respectat a l'estat espanyol la doble instància penal, perquè quan el condemna el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, l'única instància d'apel·lació és el Tribunal Suprem, i el Tribunal Suprem ja estava jutjant els mateixos fets arran del cas contra Francesc Homs. Llavors, si arriba això a Estrasburg, ja dic d'aquí 2 o 3 anys, segurament el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg condenarà l'estat espanyol, però el problema és que el que volem, molts de nosaltres, si no tots, espero, és que en aquell moment aquest ja no sigui el nostre estat. De què ens servirà una condemna contra l'estat espanyol d'aquí 3 anys o 2 anys, que l'únic que tindrà és un caràcter simbòlic, però que condenarà a l'estat veí? Una via molt més interessant... Ets molt optimista, que en 2 o 3 anys hi hagi estat propi. Ets molt optimista. Soc optimista i soc realista, perquè aquesta condemna del Tribunal de Drets Humans no servirà per res, estrictament. El que ens caldria és una altra via i davant d'una altra instància judicial, que és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, perquè hi ha un procediment que es diu de preliminary ruling, vull dir, la consulta prejudicial, emparada per el Tractat de Funcionament de la Unió Europea, article 267, que podria haver plantejat a l'expresident Mas davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, dient, per exemple, senyors, no només no he comès cap delicte, que va ser una miqueta l'al·legació de la defensa de l'expresident, sinó que jo crec que el Tribunal Constitucional està cometent un abús de dret i una prevaricació perquè està ignorant el dret internacional que està perfectament emparat per la Constitució espanyola i recollit a l'article 10.2 i l'article 96. Per tant, podrien demanar al Tribunal de Justícia Europeu que confirmés que el dret d'autodeterminació està perfectament vigent i és aplicable a l'estat espanyol i que els catalans tenen el mateix dret de convocar un referèndum per saber per decidir el seu futur, com han fet a Escòcia, com han fet els britànics, etc etc. I l'avantatge és que demanar aquesta consulta prejudicial es pot fer davant de qualsevol tribunal de la Unió Europea, això atura el procediment i és proactiva. No s'han d'exhaurir les vies de dret, no s'ha d'esperar 2 o 3 anys per agotar tota la via judicial. I el Tribunal de Justícia Europeu podria ipso facto pronunciar-se sobre la conveniència, no només la legalitat, d'organitzar un referèndum per demanar l'opinió dels catalans. Tu parles del de Luxemburg, doncs. El de Luxemburg, exactament. És el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que està a Luxemburg. Després hi ha el Tribunal de la Haia. Després hi ha el Tribunal de la Haia, que em sembla encara més peregrí, perquè, bueno, jo amb tot el respecte no entenc qui aconsella a les nostres autoritats i als encausats, perquè quan es diu que hauríem d'anar al Tribunal de la Haia, que és un tribunal estrictament reservat amb el context de les Nacions Unides per als litigis entre estats, no tenim legitimació com a català, no som encara un estat, no hi podem anar. I podríem anar, per exemple, un cas que seria de ciència-ficció molt interessant, si, per exemple, el Regne Unit plantegés una querella contra Espanya arran de la interpretació del Tractat d'Utrecht en matèria de Gibraltar i la possessió eterna que van donar els Borbons als britànics, i també
de la mà d'això, demanar una reinterpretació de per què no s'han respectat les garanties que es van donar al Tractat d'Utrecht respecte dels drets i les constitucions de Catalunya. Però hauríem d'anar emparats per el Regne Unit. No hi podem anar sols. A més, quin és l'interès d'anar al Tribunal de l'Haia en matèria d'autodeterminació quan el Tribunal de l'Haia ja ha dit, la Cort Internacional de Justícia, arran del cas de Kosovo, que no hi ha cap impediment en dret internacional perquè un Parlament i un poble que s'entén sobirà declari la seva independència. Vull dir que estem perdent el temps miserablement. Jo, personalment, com a jurista i com a representant del Centre Català de Negocis, no entenc per què s'està perdent temps. Suposo que s'està fent un estat d'esperit de la població més o menys favorable al fet de dir ens estan, efectivament, doncs, reprimint. Ja ho sabem. Creus que volen fer màrtirs? Volen fer màrtirs. No volia dir-ho, però ho has dit perfectament. Jo crec que a alguns polítics els interessa més crear màrtirs que no evitar que es produeixin aquests fets i aquestes violències judicials que no tenen cap sentit i que, a més, són facilíssimes de desmuntar. Un altre exemple. Aquí a Badalona funciona el pacte local per al referèndum. El Tribunal Constitucional sembla que havia dit que el dret d'autodeterminació no tenia cabuda a la Constitució espanyola. Perfecte. El president sortint del Tribunal Constitucional, de los Cobos, ha dit el contrari. Per tant, el pacte local per al referèndum podria incoar una acció d'empara de drets humans davant del jutjat de Badalona demanant al Tribunal Constitucional que digui si sí o no el dret d'autodeterminació existeix i està vigent a Espanya i si té dubtes que vagi al Tribunal de Luxemburg de la Unió Europea perquè els hi expliquin. Aquestes són vies molt més directes i molt més incongruentes incruentes en el sentit de que no deixen que la qüestió es podreixi, no? Jo crec que estem perdent el temps, ho repeteixo, perquè el que hauríem de fer no és demanar a l'estat espanyol, a Madrid, negociar les condicions del referèndum. Les condicions del referèndum s'hauran de negociar amb les Nacions Unides perquè supervisi el referèndum, no a Madrid, perquè Madrid, si es posa a negociar amb nosaltres, només farà que posar bastons a les rodes i allargar el procés. No hi tenim que negociar. El dret d'autodeterminació, o un s'ho creu o no s'ho creu, és el dret dels catalans. I l'aplicació, per la via del referèndum, és claríssimament està permesa explícitament a la Constitució espanyola, l'article 92, que parla del referèndum. És que, a més, no hi ha cap altra manera de demanar l'opinió a un grup de ciutadans constituït. Un demos, com podrien ser catalans, o com es va fer als espanyols amb l'alcalde de l'OTAN... O com vol tornar a fer Escòcia, no?, per exemple. Com va fer Escòcia, o com van fer els britànics. Vull dir que, repeteixo, espero que estigui clar quina és la competència de cada un d'aquests tribunals. Drets humans per a Estrasburg, a posteriori i havent exhaurint les vies de dret a l'estat nacional, o a l'estat, en aquest cas, espanyol. Tribunal de Luxemburg, una mesura preventiva per demanar una interpretació del dret vigent a la Unió Europea i el dret de lliure determinació està embedded al dret de la Unió Europea, vull dir, forma part del dret de la Unió Europea i, per tant, el Tribunal de Luxemburg, davant del precedent d'Escòcia, davant del precedent del Brexit, de Montenegro i tutti quanti, no pot sinó comprovar que, efectivament, els catalans, com a ciutadans europeus, tenen els mateixos drets que els escocesos de votar sobre el seu destí. Parlaven del Regne Unit, el 29 de març sembla que comença el Brexit. Sí, això és molt interessant perquè ara que estem parlant de l'aniversari d'Europa, 60 anys de la Unió Europea. Exactament. I es troba en el pitjor moment. El Brexit serà un revulsiu per la Unió Europea, en un sentit o en un altre. Personalment, jo no crec que els britànics acabin sortint mai, perquè la posició de la primera ministra May, que era ministra d'Interior, vull dir, ha vist la llum, no sé si s'ha reencarnat amb la senyora Thatcher i té una posició molt a ultrança, no? Molt maximalista, però jo crec que és una postura de negociació i el que faran serà dialogar amb la Unió Europea perquè uns i altres se n'adonin de les desavantatges que comportaria la sortida del Regne Unit. No oblidem que estan fent una mena de finta, els britànics diguéssim, bé, el que volem de fet és recrear l'imperi britànic. Bueno, molt bé, si recreen l'imperi britànic o si recreen les institucions de la Commonwealth, tot allò que volien impedir, és a dir, la immigració incontrolada, se'ls anirà de les mans, perquè el que ja estan reclamant ara els indis i els pakistanesos és entrada lliure al Regne Unit. Vull dir que potser els hi vendria millor que les limitacions d'immigració vinguin de la mà de la Unió Europea. Això és una. Econòmicament no té sentit per als britànics sortir. Tenen un 6% de PIB d'indústria. Ho han d'importar gairebé tot. L'altre dia es van quedar sense enciams a Londres, estaven desesperats, etc. No parlem de la importància de la plaça financera. Vull dir que jo crec personalment que el que passarà és que sí, es farà
farà una finta, farà veure, començaran a negociar i tal i qual, però d'aquí un any i mig hi haurà un canvi de govern a Gran Bretanya i tornaran a fer un referèndum, perquè és l'única via de consultar els ciutadans, tornaran a fer un referèndum i si encara no l'hem fet a Catalunya, doncs n'aprendrem encara una vegada més com es fan aquests referèndums i decidiran quedar-se a la Unió Europea, perquè els escocesos, els irlandesos del nord, els galesos i fins i tot els gibraltarenys no estan disposats a sortir de la Unió Europea, i això és molt important. Abans d'acabar, l'FBI diu que està investigant els vincles de Donald Trump amb Rússia de cara a aquest possible paper que hagués tingut els serveis secrets russos o el govern rus en el triomf de Trump a les eleccions nord-americanes. Què? És ciència-ficció, això, o no? Jo crec que hi ha mala maror, perquè és una lluita interna dels poders fàctics als Estats Units. Però, de fet, ja hem vist que els nomenaments del senyor Trump són la gent de l'establishment, sobretot militars, etc. Què més volen, francament? Si el que volen és que els mitjans i els mitjans financers i la premsa arribi a un acord amb Trump, ja hi arribaran, d'una manera o una altra. Estic convençut que seria un gran desprestigi per un país com els Estats Units haver d'admetre que el Putin i companyia van influir les seves eleccions. Vull dir, això em sembla tan inversemblable com la sortida del Regne Unit. Això. No crec que passi. Ara, el que sí, tornant al que dèiem abans, el factor Trump, tot com la constatació del fracàs del factor Turquia i la fallida dels imperis de sempre que no han rotllat, això són revulsius per la Unió Europea. Jo crec que la Unió Europea, ja dic, tant si surten com si no surten els britànics, que jo crec que no sortiran, haurà d'evolucionar. I valdria més que quan es renegociï el que vol ser la Unió Europea hi estiguem a dins, encara que sigui tenint un exèrcit català i contribuint a la OTAN i tot i quanti. Però em sembla que és la millor opció per a nosaltres. De tota manera, jo crec que, com a Cercle Català de Negocis, repeteixo, missatge positiu, estem perdent una miqueta el temps parlant de com s'ha d'organitzar i amb qui s'ha de negociar el referèndum. El que hauríem de parlar és quina mena de país volem, quina economia volem, quin règim fiscal volem per als autònoms, com volem crear feina, com volem que els nostres joves no tinguin que emigrar, com ens volem convertir realment en un pol de desenvolupament per la Mediterrània. Aquestes són les qüestions importants i deixem-nos ja de parlar de que si ha de ser pactat o no pactat. Si no cal un referèndum, el que cal és declarar la independència. Xavier Campos Ballester, del Cercle Català de Negocis, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bon dia. Bon dia.